un bon monument, un monument digne per al general Moragues. El general Moragues, que va caure, no va caure a Barcelona, va caure... El van matar a Barcelona, però no va estar en els fets que ara, avui, es commemoren. Ell va lluitar a Cardona i per tenir una semblança i saber exactament aquell moment històric i els últims dies i els fets que ens han marcat aquests 300 anys que ens precedeixen, passo la paraula a l'Alfred Bosch, que avui, dins de la seva apretada agenda, ens ha fet un forat i que com a historiador ens dirigirà unes paraules i ens farà aquesta semblança. I res, també demano per ell un aplaudiment per la feina que està fent al Parlament. És la nostra... És la nostra veu al Congrés. Esperem que allà no se senti sol, que sap que ens té a darrere i que pot comptar amb nosaltres. Doncs li passo la paraula. Gràcies, Ruth. Gràcies a tots vosaltres. Bona gent de reagrupament, bona gent que defensa la llibertat del nostre país. Avui comença la primavera catalana, que culminarem el dia de Sant Jordi, en què n'estic segur ja regalarem roses lliures. Sí o no? Sí, senyor. Comença avui aquí. I en aquest indret, que no és un indret qualsevol, és un indret en el qual jo estic molt content i em sento privilegiat de ser-hi i de ser-hi en companyia vostra. Primer, perquè tenir centenars de persones al teu voltant que ni t'esbronquen, ni t'insulten, ni et prohibeixen treure banderes. Al contrari, són ells que les treuen per tu. Escolteu, això és un gustàs. Per tant, encantadíssim de ser vosaltres aquí avui, en lloc de ser al Congrés dels Diputats, on tenen sessió. Una sessió important perquè, com sabeu, avui es discuteix la ILP de la Televisió Sense Fronteres, que molts de vosaltres vau signar en el seu moment, i que ja veurem què passa, segurament la tombaran, però que és un altre esforç per la dignitat i per la decència en el món de la comunicació, perquè amb la gent del País Valencià, amb la gent de les Illes, ens puguem comunicar amb tota facilitat i llibertat. I tenim allà el company Joan Tardà, que l'estarà defensant, i m'ha fet el favor aquest, perquè jo avui pugui ser aquí entre vosaltres i tota la resta de gent i d'actes que tenim avui. Però estic molt content de ser avui aquí també, perquè estem sota l'ombra d'una de les grans persones. Potser el monument no és gaire bonic, potser podria ser millor, però la persona en si ja és un monument, i això ho sabem. És un monument de la nostra història, és un monument a la dignitat catalana, és un monument a la lluita, a l'amor propi, a l'entrega i al sacrifici. Per tant, per tot això es mereix aquest homenatge i tots els homenatges que se li puguin fer. Com sabeu, el general Moragues no només va lluitar durant la Guerra de Successió, no només s'hi va deixar la pell, no només va perdre patrimoni i família, sinó que va perdre la vida. No tothom se la va deixar. Se la van deixar la gent del poble, la gent senzilla, aquells que són al Fossar de les Moreres, aquells que eren sabaters, que eren estudiants, que eren ferrers, que eren pagesos. El general Moragues, tot i ser de família bona, es va posar al costat de la bona gent, de la gent corrent, i va lluitar fins al final. I quan la lluita estava perduda i quan Barcelona havia caigut, va continuar lluitant. I se'n va anar al Pirineu, era una persona de muntanya, Joan Carretero, ja ho sabem, la gent de muntanya són els que aguanten i els que portaran aquest país on es mereix, en bona part. No només, però en bona part, gràcies a la gent que de tant en tant baixeu a donar-nos un cop de mà, perquè si no aniríem una mica més perduts del que anem. Doncs bé, tota aquesta gent, com el mateix general Moragues, la gent d'alçada és la gent que en els moments difícils demostra el que cal. Va continuar lluitant i al final, quan Barcelona havia caigut, quan tot estava perdut, va tornar a lluitar i se'n va anar a la muntanya i va continuar la lluita.
i el van empresonar, i es va escapar, i el van tornar a enxampar. I al final el van agafar, el van decapitar, i el seu cap el van ficar dins d'una gàbia i el van penjar aquí mateix al portal de Mar perquè tots aquells que entraven i sortien de la ciutat de Barcelona poguessin veure el seu cap com a escarment de patriotes. I avui és important, això és part de la història, però és important que ho tinguem en compte, perquè no és només història. Perquè aquesta gent, com el general Moragues i com molts altres, aquesta gent que s'hi va deixar la pell, i tots en coneixem, i segur que tots a la nostra família en tenim algun de general Moragues, aquells que van anar a l'exili, aquells que van estar a la presó, aquells que van acabar als camps de concentració, aquell avi, aquella tieta, aquella besàvia, aquella gent que s'ho van deixar tot, que ho van perdre tot, que no podien parlar el seu idioma i que tot i així ens el van transmetre per poder servar la memòria i l'honor dels mots. I nosaltres ara els hi hem de donar gràcies, perquè és gràcies a ells que nosaltres ara podem viure la nostra primavera i que d'aquí poc tindrem roses lliures per regalar. És gràcies a ells. Per tant, el general Moragues i tots aquells que ho van sacrificar tot, jo crec que els hi hem de dir gràcies. Perquè sabem, a més, que siguin on siguin ara, ens estan mirant. Ens estan mirant i ens estan dient: sou-hi, som-hi, vinga, vosaltres podeu, no us mataran. No haureu de sacrificar tot el que vam sacrificar nosaltres. Ho teniu molt més fàcil. Aquesta batalla la fareu amb les urnes i la podeu guanyar, perquè la teniu a tocar, perquè tenim a tocar la glòria, a la punta dels dits. La noteu o no la noteu? Exemple, i també aquells que han de venir darrere nostra, en veig alguns aquí de molt joves. I tots sabem que això ho fem per nosaltres. Ho fem per nosaltres, perquè n'estem convençuts. Però també, en bona part, ho fem per ells, pels que han de venir. Perquè ells no passin el que nosaltres hem hagut de pensar, perquè ells no visquin en l'humiliació, perquè ells no siguin arruïnats, saquejats, espoliats, humiliats, represaliats, prohibits, censurats. Ho fem per ells, perquè ells puguin viure en un món lliure, puguin viure en un món millor. La independència que volem no és un caprici, és una millora, és el que volem per tenir un país més digne, un país més pròsper, un país més just, un país més obert, un país més decent, perquè som gent decent i volem un país decent i ens ho mereixem, i per això farem tot el que calgui dins de la pau i dins de la democràcia, perquè hi creiem, i creiem en les urnes, i avançarem. I aquesta glòria que avui notem que tenim a la punta dels dits i que ens embarga, i que avui, aquesta tarda, tots a la manifestació respirarem, això ho recordarem per sempre més. I direm, aquell dia, a sota el monument del general Moragues, vam fer una promesa, i la farem. La promesa de que no ens rendirem, de que no ens deixarem vèncer, de que no decaurem, de que farem tot allò que estigui en les nostres mans en aquest combat pacífic per assolir la nostra llibertat. Visca Catalunya! Visca la llibertat! I visca la decència, la dignitat i la justícia pel nostre poble! Visca!